Llavors, m'agradaria que l'alcalde expliqués l'escorcoll que va patir el nostre ajuntament l'altre dia, que ens fes 5 cèntims, perquè de sobte que te truquin i te diguin està l'ajuntament tancat, estan escorcollant a l'Ajuntament del Picat i te quedes així, perdona, i des de llavors a nosaltres no ens ha informat de res, absolutament. Crec que com a oposició tenim cert dret i és més, penso que estem en un ple estat abat i penso que la gent del municipi també té dret a una explicació, si més no, el que sabíeu. Jo no sé el que sabíeu, però alguna cosa se'ns hauria de dir respecte a per què una altra vegada la Guàrdia Civil va aparèixer aquí a l'Ajuntament i va començar a escorcollar. Què buscava? M'agradaria que l'expliqui jo personalment, però jo li remetré el que sé. Hi ha una denúncia per part d'una regidora de l'Ajuntament del Picat a la Guàrdia Civil, el qual motiva a la Guàrdia Civil a fer un escorcoll a l'Ajuntament del Picat. Es presenten aquí a les 10 del matí, la secretària de jutjat i 8 o 9 guàrdies civils, tots de pajar, d'entrada. Em demanen que signi el document conforme autoritzem el registre, no pot ser d'altra manera. És el matí que nosaltres teníem destinat a fer visita d'hores a Buenos Aires. Li dic que la secretària de jutjat que jo tinc la meva agenda, em diu que hem de delegar amb algú de la casa per tal que doni fe de l'escorcoll, deleguem el senyor secretari. Jo sortim cap a fora quan fan la visita d'obres i sé exactament el mateix que s'aposti. Es van endur d'aquí, segons la premsa, diu 36-37 expedients de contractació, els tenen en estudi i no en sabem res més. I li puc fer una consideració? Vostè, com a principal responsable de l'Ajuntament, pensa que és més important una visita d'obres que estar-se aquí a l'Ajuntament per si hi havia alguna cosa o per donar la cara? Jo vaig preguntar si necessitava anar a la plenària i em va dir que no, que s'entenen que hi ha un escorcoll i no... aquí s'acaba. Es va quedar algú altre, a part de vostè, aquí a l'Ajuntament, com a regidor, quan es va fer l'escorcoll? No es va quedar com a responsable? Aquí normalment al matí, aquí al matí no hi ha ningú, tots els regidors treballem. Bueno, però hi ha gent que té dedicació exclusiva. A veure, suposo que per mi ja podem dir la segunda. No, per un particular, per general. No, però... Perquè hi ha molts testaments o podrits estan... No, però les coses són al final... De totes maneres, jo tinc un prec que si voleu us ho explicaré més detalladament, ja que jo soc la persona amb la Rosa, ja que vaig ser major, en aquell moment estava amb el seu pare que s'estava morint, i us ho puc explicar. Vull dir, si no hi ha cap inconvenient, puc donar la versió dels fets. La seva versió. La seva versió. No, jo li demostraré en papers, no es preocupi. De totes maneres... Jo estic gens preocupat, No, ja ho sé. Una cosa que a més